L'encesa de l'enllumenat sobre les 9 del vespre el divendres 31 de maig va donar el tret de sortida de la desena fèria rociera a la plaça dels Pins de l'Hospitalet de l'Infant. Amb la inauguració oficial per part de l'alcalde en funcions, Alfons García, la regidora de Turisme en funcions, Lídia López, i la presidenta de l'associació Amics de la Fira d'Abril de l'Hospitalet de l'Infant, Blanca Redondó, s'encetaven 3 dies de festa dedicada a la música i el ball flamenc. El nostre poble sempre s'ha caracteritzat des de sempre per acollir a persones de diferents orígens i d'una gran diversitat cultural. Davant d'aquest pluralisme, la meva reacció i la meva major part del poble ha estat la de defensar i recolzar qualsevol iniciativa que enriqueix el nostre teixit social. Al respecte, la tolerància ha de ser la base de la nostra convivència com ha estat sempre al llarg dels anys. Per defensar i respectar aquest pluralisme estem avui aquí i ho estarem l'any que ve, l'altre, i sempre que hi hagi persones com vosaltres i com jo que decidissi organitzar actes com el d'avui. Des d'aquí us animo a que continueu treballant perquè aquesta trobada perduri. Aquesta és una de les festes que d'alguna forma recorda, evoca a la gent que ha nascut a una part de l'estat espanyol, però sobretot el que també ens vol dir és que Hospitalet és terra d'acollida. Hospitalet és terra on tots, vinguem d'on vinguem, hem estat capaços de desenvolupar la nostra capacitat personal, professional i social. I per tant, crec que això ens avala com a poble, ens avala com a municipi i per tant nosaltres el que hem de fer com a ajuntament és estar sempre al darrere d'iniciatives com aquesta, que en definitiva el que fan és mostrar-nos que Hospitalet, Catalunya i Espanya és un estat plural, divers i tot això contribueix a enriquir-nos individualment i col·lectivament. I per tant, això ens fa sentir molt orgullosos de ser d'Hospitalet, haguéssim nascut on haguéssim nascut. Amb motiu del desè aniversari de la fèria, es va projectar un vídeo i es va agrair la tasca de qui va iniciar aquesta fira, el Xavier Martínez. Deixeu-me dir-vos que quan em van comunicar que amb motiu del desè aniversari havia de dir unes paraules, la meva pregunta va ser per què jo? I la resposta va ser perquè conjuntament amb Òscar vam iniciar la Fira d'Abril. I creieu-me que en sentir aquesta resposta em vaig relaxar i vaig entendre que la meva intervenció tenia que ser molt breu, però no per això mancada d'una gran càrrega emocional i de record. Aleshores vaig sentir una sensació d'orgull intern en tenir l'oportunitat d'agrair en públic a tots els que ens vareu fer costat, ja que els que esteu aquí o els que no heu pogut ser, que sapiguéssiu que encara que no pronunciï els vostres nous, esteu tots en aquest escenari i en el meu cor. Sobre les 10 de la nit del divendres va tenir lloc les actuacions infantils amb Taconcitos de Colores i Anita i Companyia i tot seguit els adults amb el duo Patricia Xara, el grup Nuevos Aires de Miami i el grup de sevillanes local Punto y Aparte. Sobre 11:45 de la nit el grup Tacones y Cuerdas va oferir un espectacle. Hay una mujer que espera. La missa rociera a les 12 del migdia, oficiada per mossèn Jordi Salvador, va encetar els actes de la fèria en la jornada de dissabte amb els cants del coro rociero Arenas del Mar. A 6:45 de la tarda va tenir lloc l'actuació de la minidisco i els Jocs de la Divina amb Lila Purpurina. Durant el dia va seguir la festa particular a les tradicionals casetes i l'escenari es va omplir amb actuacions de Tato, Romero i Companyia, Arenas del Mar i Los Chatus. Diumenge 2 de juny l'espectacle equestre per part de Yeguadas Nieto va obrir la jornada de la Fèria Rociera. A 4:00 de la tarda va ser el torn de l'escenari obert per a tots aquells que van voler mostrar el seu art. Durant la jornada va haver les actuacions del grup de Bohèmia i les Flamenquites i a partir de 7:00 de la tarda va arrencar la clausura de la fira amb les actuacions dels grups locals.
Durant tot el transcurs de la fèria es van sortejar dos pernils i dos packs de viatge. El sol i el bon temps van ser els protagonistes d'aquesta nova edició de la Fèria Rociera, que va finalitzar sobre les 9 de la nit.